El 6 d'agost de l'any 1971, avui fa 50 anys, va tenir lloc el darrer vol del mític hidroavió Dornier 24T entre la badia de Pollença i la ciutat alemanya de Friedrichshafen. L'efemèride s'ha commemorat avui a l'aeròdrom militar del port de Pollença. Una avaria ha impedit que avui l'hidroavió volés novament des d'Alemanya a Pollença per commemorar l'efemèride. L'aparell havia servit a la Comissió de Salvamento de Náufragos, que derivà en l'actual Servei Aeri de Rescat. Este fue un vuelo muy bonito, con muchas complicaciones, porque cruzar Europa con un avión que no podía subir más de 8.000 pies, pues era problemático, sobre todo por las estribaciones de los Alpes. Como familia Dornier me emociona mucho porque el Do-24 era uno de los aviones más destacados y más emblemáticos de nuestra familia. Y la base de Pollença, que está magnífica, era la base idónea para este aparato. Per compensar l'absència del Dornier 24T, l'hidroavió contra incendis Canadair ha fet diverses passades per damunt de la badia de Pollença, on se l'ha pogut veure maniobrar recollint aigua i llançant-la sobre el mar.